un sound system és un sistema de so autoconstruït, especialment dissenyat per reproduir les freqüències més greus, les freqüències baixes, més que res perquè la música caribenya, concretament a la que nosaltres ens dediquem més, que és la música jamaicana, el reggae, l'ska, dancehall, pues tenen una presència en greus molt alta. És la freqüència, o diguéssim, és la latència que fa que moguis la cadera, no? Abans comentàvem que aquí a Europa venim molt de la cultura de moure el cap, així, mentre que les cultures afrodescendents doncs, baixen molt el seu moviment i el seu baile i el seu sentiment en la cadera i el cul, no? Pues això és el que a nosaltres més ens interessa i és el que mirem de promocionar més. Llavors, un sound system està especialment dissenyat per moure el cul i per ballar. El sorgiment del sound per nosaltres també implica un canvi de relació amb la música del que veníem fent fins ara. O sigui, nosaltres fins ara treballant amb la música estàvem molt per les qüestions més tècniques, més pendents de que els equips estiguessin ben ajustats, de que les bandes que venien a tocar i els músics tinguin totes les condicions tècniques necessàries per poder actuar. I això moltes vegades fa que no estiguis tan pendent, no? de gaudir en el fons de la música que estàs escoltant. No? I amb el tema del projecte del Sound, aquí sí que tenim un canvi, no? per la part més tècnica, en el sentit de que nosaltres tornem com a recuperar una mica els orígens de la música, no? I ens permet també gaudir de la música d'una manera diferent. Al voltant d'això, tot un moviment cultural global que posa en el centre la petita illa de Jamaica i que després va influenciar no només a DJs, sinó a cantants, a productors, instrumentistes, etc. I a dia d'avui es parla de Jamaica com segurament el laboratori musical més prolífic del segle XX. No? Tot això, d'una manera o una altra, passa per al concepte popular del sound system i això és el que aquí a que soni amb Rebel Mad com a motor d'aquest sound system, doncs ens hem proposat. La manera de muntatge també va per nosaltres també és una mica diferent al que havíem estat fent fins ara, perquè abans els equips estaven pensats, o els que tenim pensats, per cobrir molt de públic, on tothom li arriba la música per igual, o el muntatge així és molt més industrial, un escenari, molta infraestructura, nou músic sobre un escenari, o sigui, com molt molta infraestructura, i això el que ens aporta una mica és més posar com a centre de l'espectacle el que és la música. Amb això vol dir que això va a peu de terra, no va a cap escenari. Els DJs tampoc estan en un escenari, i amb això el que es fa és que l'artista en si no és la banda, no és el músic i tal, sinó és la música i en si la construcció del sound, perquè té una part artística maca, que no són caixes industrials negres amb reixes, sinó li pots donar el teu toc que t'agradi. I pues això, el sound system va a una banda, el que és la paret dels baffles, a l'altra banda, no molt llunyà, 15-20 metres, va el que és la cabina del DJ i tal, i entremig, que és l'important, que és el que se li va donar importància, pues, al públic, on la referència que té pues, és la música que està sonant. Mm.